Avui fem la tercera xerrada sobre el cicle de Turing, de la celebració dels 100 anys del lògic i matemàtic, de l'Alan Madison Turing. I avui ens toca l'última etapa de la vida com a científic i, de fet, de la seva vida, del Turing. L'última etapa, als anys 50 ja, principis dels anys 50, es dedica a la seva faceta de biologia. Però no entraré perquè tenim aquí l'expert i hem convidat i hem d'agrair que hagi vingut el Ricard Soler, investigador de l'ICREA, físic, biòleg, doctor per l'UPC i bueno, moltes coses més perquè no començarem per aquí. L'últim llibre que ha publicat i que espero que ens parli encara que siguin 5 minutets es titula Vida sintètica i ja veurem com s'ho fa per lligar a Turing amb la vida sintètica. Moltes gràcies. Bé, doncs, moltes gràcies. Encara que inicialment havia pensat fer una xerrada més centrada en Turing i la morfogènesi, crec que no està de més aprofitar l'ocasió per posar Turing en context. Turing va contribuir a la computació, a la biologia d'una manera molt important, però aquestes coses no estan desconnectades, estan connectades d'una manera profunda i en aquests darrers 10 anys estem descobrint connexions de certa manera no massa esperades, de les que m'agradaria discutir una miqueta. I intentar fer un marc, si voleu, teòric general, a veure on estem ara mateix i què hi ha més enllà del llegat de Turing en aquests dies. L'article una mica que d'alguna forma ens connectaria amb aquest Turing interessat en la biologia seria el famós article sobre la morfogènesi. No? Turing i altra gent a la seva època, perquè malgrat Turing va ser com sempre molt original en la seva visió, doncs hi havia uns previs, com per exemple Nicolás Rashevsky, que era un matemàtic rus que va anar a parar als Estats Units, i va ser molt innovador en molts sentits, i ja va intuir algunes de les idees que hi havia darrere de la proposta de Turing. Però Turing, un cop més, va portar fins al final les seves idees. Com a persona rigorosa, intentava apropar-se a la realitat de la manera més precisa possible, va plantejar el problema de quina manera un sistema que parteix d'una informació en principi molt baixa, per exemple, una única cèl·lula, és capaç de generar una estructura complexa. No? D'on surt aquest potencial. Avui en dia sabem moltes coses. Estem 50-60 anys després del treball de Turing, doncs estem en una situació on tenim el potencial, del que ja parlarem, no només d'entendre realment on estan els patrons de Turing i les estructures de Turing en el context de la biologia real, sinó de la capacitat de crear coses totalment noves. Val? Bé, en biologia hi ha moltes qüestions que d'una manera o altra han estat afectades pel paper d'alguns grans teòrics. Turing és un d'ells. Malgrat que a la facultat de biologia un no sent mai parlar de Turing, val? I avui en dia doncs, això ha canviat una miqueta, però no massa, ni de Turing, ni de von Neumann, ni d'altra gent, doncs darrere d'algunes de les grans preguntes hi ha algunes idees molt interessants, que la llavor de les quals va ser plantejada per aquestes persones. Què defineix la vida? Com va començar la vida? Podíem construir una cèl·lula artificial de zero, vale? Això és una cosa que probablement passarà els propers anys. És possible construir noves formes de cèl·lules, potser teixits i òrgans. Això també estem ja tocant aquesta frontera. No sabem ben bé què hi ha més enllà, però hi ha coses. Podem trencar regles evolutives? Aquesta és una pregunta que s'ha convertit en una cosa especialment important els darrers anys, perquè d'alguna manera nosaltres hem estat veient la biologia com allò que ens ha entregat el procés evolutiu, val? I sempre hem assumit pues, això és evolució, l'enginyeria és una altra cosa, però resulta ser que la certa forma de pensar l'enginyeria ens permet trencar regles de l'evolució, val? Amb resultats sorprenents. I ja en aquell Turing del que segurament se t'hi parla aquí, que connecta amb un altre tipus de problema, podíem fer una màquina intel·ligent. Sembla que aquesta qüestió no està tan lligada, però sí que ho està. Bé, doncs, per posar una mica de marc històric, doncs, he pensat que estaria interessant tirar ben enrere
sobre la vida artificial. No? La vida artificial té uns antecedents, els que necessitem per situar alguna de les preguntes, i potser un dels antecedents més interessants, a la vegada que ha divertit, són els autòmates mecànics, que al segle XIX doncs van triomfar particularment a Europa, i que es van caracteritzar doncs, per un gran avenç des del punt de vista de la capacitat de dissenyar objectes que es comportaven com organismes vius, i això inclou doncs, des d'un ànec que imitava un animal de veritat que menjava i expulsava el menjar per un altre cantó, fins a autòmats que escrivien. Hi ha un que encara funciona, que està a França en un museu, que escriu una cosa tan divertida com penso, per tant existeixo. No? I sobre això hi ha mil anècdotes molt sucoses, com un dels fabricants d'autòmates que en un tour que va fer a Espanya va acabar, clar, a Espanya de la Inquisició, intentar fer un autòmata que imiti un ésser humà, doncs, era vist com una heretgia, i van acabar a la presó el fabricant de l'autòmata i l'autòmata, va passar un parell de dies junts compartint la cel·la. El més famós de tots va ser el turc, amb diferència. ¿Vale? El turc era un autòmata sens dubte impressionant, ¿vale? El tamany més o menys humà, vestit com aquesta, amb aquesta indumentària, que ja podeu imaginar d'on ve el nom, que jugava a escacs, ni més ni menys. No? Jugar a escacs és, òbviament, molt més que imitar el que toca el violí, per molt complicat que sigui, i, com us podeu imaginar, es va convertir doncs, en la gran atracció de l'Europa interessada pels autòmats. El Tur va viure bastants anys, sembla que uns 95 anys, vida d'autòmata. No? Va jugar amb moltíssima gent, Napoleón, amb Catalina la Grande, va guanyar pràcticament a tothom, els emperadors, òbviament. Va jugar amb gent del més interessant. Charles Babbage, que tots coneixeu en aquest escenari, doncs va jugar amb el turc, i en la descripció que ell fa de la partida, fixeu-vos que diu que el turc jugava de manera molt cauta. Val? La descripció, que si ho penseu, és molt humana. De fet, Babbage dubtava bastant que el turc fos de veritat, no? Pensava que aquí hi havia alguna trampa darrere. I, de tota manera, va influenciar molt el pensament d'una sèrie de persones, en particular, deixar la porta oberta a la gran pregunta. Podríem fer una màquina capaç realment de fer això? No? Independentment de si el turc és, potser és mentida, però potser podríem arribar molt lluny amb una màquina. Era de veritat el turc? Doncs, malauradament no. El turc era un dels més grans fraus de tota la història dels fraus. I algunes persones, Edgar Allan Poe va ser un d'ells, van fer una anàlisi molt acurat del que van veure. Quan el Tur va venir a Baltimore a jugar, Edgar Allan Poe va anar diverses vegades a veure de què anava això. No? Des del principi era molt escèptic i va escriure un assaig magnífic al jugador d'escacs de Milesell, que era el propietari en aquella època, analitzant tot el repertori de coses que s'ensenyaven i com jugava l'autòmata. I ell en particular deia, és una mica estrany que una màquina, una partida que comença exactament igual, pugui fer jugades diferents. No, no encaixa molt bé un autòmat mecànic. I petits detalls que només una persona molt observadora es donaria compte. L'autòmata, per exemple, es movia molt rígidament, no? Feia els moviments molt rígids. Clar, pensareu, home, és un autòmata, no? Però en aquella època la tecnologia permetia moure's de manera molt suau. No? Per què el turc es movia d'aquella manera? Perquè el seu creador havia pensat, intentem que la gent es concentri molt en que això és una màquina. No? I l'autòmat tenia una cosa també interessant, com a petites innovacions, incorporava en aquella època la capacitat de parlar. Parlar, òbviament, dic paraules sueltes, no? Jaque mate, el que és d'esperar. I això acompanya al final del turc. El turc va acabar, va tenir una vida de pel·lícula. Hi ha un llibre que es diu El turc, molt recomanable, no està traduït, però és molt, molt interessant. Tota la vida del turc i el seu final és un final de pel·lícula. El turc estava a un museu, crec que a Boston. El museu es va cremar i quan el seu propietari d'aquella època va intentar anar a rescatar el turc ja estava en flames i deia jaque, jaque. No? Per ell, òbviament, va ser jaque mate. Bé, doncs, aquest és una mica d'antecedents de vida artificial. Aquestes idees, no tenim temps aquí de ficar-nos en detall, però van servir de llavor a moltes persones per reflexionar sobre el tema de fins on podem arribar a l'hora d'imitar els sistemes vius. I, en particular, si un mira, fa una traça històrica, pels que teniu interès per la història de la ciència, tenim aquesta nova eina fabulosa, no?, que li se l'ha anat a anomenar culturòmica, que Google va posar a la disposició de tothom,
i que fa, crec que va ser l'any passat o fa ja potser dos anys, es va publicar un article a Science que presenta la idea de culturòmica. Culturòmica què és? Una idea tan simple que sembla mentida que ningú se l'hagi ocorregut, però tan difícil d'implementar que només Google podia fer-ho. Que feu milions de books, de llibres, els digitalitzem, vale? I tenim una base de dades brutal de totes les paraules a tots els llibres. Vale? Des de 1800 fins al 2000, que escolliu una paraula o combinacions, el que diuen els engrams, vale? 2 grams, 3 grams, etc. I mireu, feu un traceu, vale? La freqüència amb la que apareixen en els llibres. Vale? Si no ho heu provat, feu. Vale? Us aviso que és una mica addictiu, però és interessantíssim, eh? És interessantíssim. Vida artificial, vale? Artificial life. Què surt? Tenim un pic cap a 1818, vale? Alguna idea? Frankenstein, exactament. No? Mary Shelley publica Frankenstein amb 18 anyets. No? Hi ha una pujada brutal i una baixada. Les pujades i baixades són normals, no? Les coses es fan populars, val? I després, penseu que això estem escanejant tots els llibres, per tant, és freqüència relativa. Qualsevol cosa acaba amb un oceà de coses, i si no és molt important, no segueixes pujant. Però fixeu-vos que Frankenstein, la vida artificial, no acaba de baixar mai. Val? Està per allà aguantant, i cap a l'any 76 torna a pujar. Val? Suggerències? Als anys 70, la vida artificial es fa de veritat. L'enginyeria genètica, per primera vegada es veu que podem manipular sistemes vius. Vale? Fixeu-vos que és bastant divertit, perquè quan un traça el dibuix, et portes moltes sorpreses amb això. Bé, doncs la vida artificial és el concepte que ha estat aquí i que ara s'ha convertit en una cosa molt interessant, que és la biologia sintètica. Com que cada vegada que ve un periodista a preguntar-nos sobre el que fem, acaba sortint Frankenstein, doncs ja sabeu, no? Si no los puedes vencer, únete a ellos. La biologia sintètica va per aquí. Bueno, no és tan divertit, no? Com mínim a les nits són una mica més tranquil·les, no tenim que fer res d'això, però sí que hi ha una cosa interessant a Frankenstein. Bueno, Frankenstein és molt interessant per molts motius. Frankenstein, com segurament sabeu, apareix en un context que no és com quasi sempre passa, no és el buit. Shelley i companyia en aquella època estaven molt en la línia de la ciència de l'època, no? I en particular, doncs, molt lligat a això, un nebot de Galvani, que va fer aquells experiments de les granotes, que posava una descarga i movia les potes, doncs havia extrapolat això als humans, no? I havia dit, què passa si agafo un cadàver d'una persona, que òbviament que és un criminal que està penjat a dalt d'una orca, doncs l'agafo i també li poso descargues, amb una pila prou gran. Vale? Què passava? Doncs els cadàvers obrien els ulls, alguns semblava com començaven a respirar, vale? Alguns s'incorporaven o aixecaven un braç. D'aquí a pensar, hi ha una energia darrere de la vida que ens pot tornar a la vida, no hi ha molta, molta distància. Vale? Shelley i el seu grup estaven molt, molt al tant d'aquestes idees. I a Frankenstein hi ha una cosa que m'agrada molt, la biologia sintètica, de la que parlarem avui, doncs és una disciplina que té 10 anyets, vale? A cavall de l'enginyeria genètica, però que ajunta una gran quantitat de treball teòric, és a dir, els que treballem en aquesta àrea, fent servir moltes matemàtiques, molta simulació per ordinador i experiments. Vale? I a Frankenstein fan una recomanació, de fet, no? Si veus, Victor Frankenstein diu, si vols realment convertir-te en un home de ciència, punts suspensius, et recomano que exploris cada branca de la ciència, incloent la filosofia natural, la física i les matemàtiques. Aquests punts suspensius són un comentari molt insultant pels experimentals i els suprimeixo sistemàticament de les meves xerrades. Bé, anem a tocar algunes coses que crec que val la pena per posar en context també els antecedents. La biologia sintètica és, com deia abans, és com la filla espavilada de l'enginyeria genètica. Val? Però la teoria ha estat sempre al darrere, durant moltíssims anys, a l'època de la cibernètica, i von Neumann ens dona un dels exemples més interessants de la potència que té la teoria, potencialment com a mínim. Von Neumann, al final de la seva vida, curiosament, igual que Turing, no? Té un interès enorme. Qui sap què hagués passat si von Neumann i Turing, que van morir molt joves, haguessin continuat fent coses, no? Probablement el paisatge de la ciència hauria estat bastant diferent. Al final de la seva vida li donava moltes voltes a problemes que podien dir de vida artificial, no? Com fer una màquina que s'assembli al cervell, que quan fallen elements la màquina segueixi funcionant. I en particular també es va preguntar sobre què necessitaria una màquina pensant de manera molt abstracta,
per aconseguir tenir el potencial d'autoreplicar-se. No? Òbviament, l'autoreplicació és una propietat dels sistemes vius, no? Molt, molt, molt única. I la conclusió a la que va arribar von Neumann és que aquesta màquina totalment abstracta, hauria de tenir una descripció d'ella mateixa i hauria de ser capaç de copiar aquesta descripció, juntament amb tota la seva estructura. Val? Això que ha dit així ràpid doncs pot semblar raonable, perquè ens hem criat tots amb aquesta visió de la biologia, i el fet de que ell pensava que tenia que haver-hi un duplicador, és a dir, una maquinària explícitament dedicada a copiar les instruccions. Vale? Juntament amb les instruccions, un controlador i un constructor, aquestes paraules, molt fàcilment, agafeu un biòleg molecular, li expliqueu aquesta història i li dius, tu què diries que són aquestes coses? DNA, polimerases, la maquinària de control que està també a disposició, i el constructor, que és tota la maquinària enzimàtica que necessitem per replicar la membrana i tot el que més. Von Neumann va descobrir, bastants anys abans que tinguéssim ninguna idea de com era la biologia molecular de la cèl·lula, quines eren les regles necessàries per construir un sistema viu amb capacitat de replicar-se ell mateix. Molt interessant, perquè què ens diu això? Segurament que la vida cel·lular té una lògica que és única. ¿Vale? I si alguna vegada en descobrim un altre lloc, serà la mateixa que ja coneixem. Bé, doncs podem manipular sistemes vius. ¿Vale? Aquesta és una mica la gran pregunta, perquè per apropar-nos a el que Turing volia fer, com comentarem al final, doncs potser cal construir de nou. ¿Vale? Que és el que estem intentant fer nosaltres al laboratori. I quan parlem de manipular, a què ens referim? Bé, doncs qualsevol cèl·lula és un sistema d'enorme complexitat, una complexitat brutal, i el que volem és, a nivell d'aquesta informació que està aquí empaquetada en els cromosomes, ben amagada, fer servir el que la maquinària de la pròpia biologia ens dona. No? Molècules, proteïnes, podeu pensar com nanomàquines, que tenen la capacitat de copiar, de tallar, ¿vale? I insertar. ¿Vale? Tenim aquesta capacitat i el potencial que ha generat les noves tècniques de poder fer això de manera enormement flexible. ¿Vale? La diferència fonamental potser entre l'enginyeria genètica, on això ja es feia, ¿vale? Insertar un gen en un bacteri, de fer que el bacteri faci insulina, però que mai ha passat enlloc, doncs ara ho fem a nivell de circuits sencers. ¿Vale? On pot fer un circuit sencer, i un circuit, com arribarem a veure d'aquí un moment, vol dir un sistema que porta a terme una computació. Per enfatitzar una cosa important, no entrarem en tots els detalls, però sí perquè veieu que quan parlem de biologia sintètica parlem no només d'una tecnologia potent, que segurament canviarà una bona part de la biomedicina, sinó també d'una cosa que conceptualment trenca moltes regles. ¿Vale? I una que a mi em sembla particularment interessant és una conseqüència d'un treball que en si mateix doncs, és una demostració de poder, de tecnologia, que és el que va fer el grup de Craig Venter i els seus col·legues, que fa 3 o 4 anys, no sé, es va vendre com una cèl·lula artificial. No, no és una cèl·lula artificial. El que ells van fer va ser agafar el genoma de micoplasma, que és un genoma que es coneix, una de les cèl·lules més petites que existeixen, amb un ordinador, ¿vale? Un sistema basat en ordinadors, doncs reconstruir químicament tot el genoma. Això, per tant, vol dir que no entenem res, això així és la vida, però copiem el genoma, ¿vale? Traient coses que no ens interessen, fent una mica el xulo i posant, per exemple, en una seqüència el nom dels investigadors que estaven allà, ¿vale? És una cosa que no dura gaire perquè això es muta i es desfà. I en qualsevol cas, un cop acabes de sintetitzar en una màquina tot aquest genoma, ¿vale? El poses a dintre d'una, si voleu, l'embolcall que has construït a partir d'una altra espècie de bactèria a la que li has tret tot el seu material genètic. Fiques a dintre, ¿vale? Reset, i què passa? Doncs, bueno, aquesta nova construcció, que és artificial, òbviament, va començar a créixer i replicar-se. Quina implicació té això? Més enllà de les possibles implicacions tecnològiques, en té una que el Craig Venter va puntualitzar molt bé, i és la idea de que per primera vegada en tota la història de l'evolució hi ha una cèl·lula que no ve d'una altra cèl·lula. Vale? Hem trencat, la cadena s'ha trencat. Vull dir que des d'aquest punt de vista, fixeu-vos que de la lògica del que ha passat en la nostra biosfera, hi ha una regla que clarament s'ha violat. Com a comentari que sempre faig sobre el Craig Venter, que és una persona polèmica d'on de les haia, doncs una cosa divertida que va dir en una xerrada, quan l'entrevistaven, l'entrevistador li va dir hi ha gent que diu que esteu jugant a fer de Déu, i el Craig Venter va contestar qui diu que estem jugant? Bé, què s'ha anat fent durant aquests anys? Ara no anem als detalls perquè m'agradaria
anar una mica més endavant, però des del bon començament es van poder fer algunes coses que des del punt de vista de la computació, vale? Pensant en computació com una idea molt general, vale? Qualsevol procés que té lloc en un sistema viu té a veure amb una computació. Doncs es van crear interruptors, vale? Que fa gens, que es posen de tal manera que un gen pot estar actiu i l'altre inactiu, o viceversa, vale? Sota condicions que nosaltres podem controlar. Vale? Per què és important un interruptor? Perquè quasi tot el que passa dintre les nostres cèl·lules té a veure amb interruptors. Vale? Per exemple, les cèl·lules del vostre fetge o les d'una neurona, en gran mesura, ho són diferents perquè s'han apagat i encès una sèrie de gens, vale? Que són diferentment expressats. Malgrat que el genoma és idèntic, doncs teniu una bateria diferent de coses funcionant. Podem fer osciladors, podem tenir grups de gens, vale? Que cada gen crea una proteïna, que tenen oscil·lacions. També hi ha un problema important, perquè moltes coses que passen a les cèl·lules, els teixits, els òrgans, depenen de rellotges interns. Vale? Nosaltres podem construir el rellotge i ho podem fer avui en dia ja a la carta. Per què la computació? I amb això tornem amb el treball seminal de Turing, no? Bé, perquè la computació, d'alguna forma, és una cosa comú, vale? A tots els sistemes vius. En quin sentit? Doncs, com deia John Hopfield, aquest és un article que molta gent no coneix, jo sempre recomano cada xerrada, un article molt interessant. John Hopfield, els que coneixeu el camp, doncs és un dels pioners de les xarxes neurals i, en certa manera, el que d'alguna forma va donar peu a la revolució que a partir dels 80 es va produir en aquest camp. El Hopfield fa aquesta distinció de dir que si vol distingir un objecte físic d'un objecte biològic, la computació fa una diferència claríssima. Vale? Qualsevol objecte biològic porta a terme computacions. Vale? Extreu informació de l'ambient, processa la informació internament i respon a aquesta informació. Vale? Un sistema físic no té per què, en absolut. I això ens porta a preguntar-nos, doncs, aquesta idea de computació en sistemes vius, què ens pot dir, on ens pot arribar a portar. Vale? Bé, novament, aquesta idea ha estat flotant a l'ambient. No? Gent que ha pensat, quan jo miro què passa dintre d'una cèl·lula, doncs veig molècules que porten a terme funcions, que es comuniquen entre si, com si tingués circuits. Vale? No és una idea esbojarrada en absolut. Una bona part de coses que veiem ens recorden molt els circuits. I aquests circuits els podem, d'alguna manera, les computacions que porten a terme, els podem portar al territori de la màquina de Turing, no? D'aquesta metàfora poderosa i general de la computació. Vale? He posat això d'aquí perquè aquest és un vídeo molt divertit que està a YouTube d'una màquina de Turing feta amb Lego. Vale? Si us atreviu a intentar-ho, doncs és tota una història. La metàfora de Turing és bona en biologia per pensar en les computacions. Bé, hi ha alguns exemples interessantíssims. No? Per exemple, hi ha una bona quantitat de coses que passen a l'interior de les vostres cèl·lules que tenen a veure amb una màquina molecular, que sol ser una complexitat important, per exemple, el ribosoma, que són els gegants moleculars dintre les cèl·lules, que el que fan és llegir tires, vale? Tires de nucleòtids, en aquest cas d'RNA. Vale? Aquesta lectura és una lectura que té una característica discreta claríssima, no? Jo vaig identificar en cada unitat, vale? L'estat de la màquina canvia en funció del que detecta, vale? I té com a resposta a la computació és crear una proteïna, vale? És crear una altra tira de bits. Vale? No em negareu que la similitud és bastant sorprenent. No? És a dir, que en algunes coses el que passa dins d'una cèl·lula es correspon bastant bé amb aquesta metàfora. És tot? No, malauradament no. Per exemple, moltíssimes coses passen a nivell de la membrana. La membrana de la cèl·lula té com gairebé la meitat de proteïnes que fa el vostre genoma estan a la membrana. Dóna una idea de la complexitat que té comunicar-se amb el món extern. I moltes coses que passen, que sabem que passen, desafien totalment la nostra visió de l'enginyeria. Per exemple, pots agafar un gen, fer el que es diu un knockout, és a dir, tu o l'elimines o el reprimeixes, vale? I aquest gen que feia una cosa, pensaríem que si falla, doncs aquesta cosa fallarà i la cèl·lula fallarà. Doncs hi ha alguna cosa que reemplaça la funció. I em diríeu, clar, una cosa idèntica, no? El que faria un enginyer, si jo vull que no falli alguna cosa, poso còpies idèntiques, vale? Si falla una, està l'altra. No, no és això. És una cosa que encara no entenem, no és redundància. Se li diu degeneració o robustesa distribuïda, vale? Però encara estem una mica lluny d'entendre com funciona això. És bona la metàfora dels circuits artificials, circuits electrònics, no? Ens podem inspirar a partir d'aquí per entendre la biologia. Vale? Sembla
que no és una cosa absurda. I molts, com molts sabeu, doncs, en particular, la lògica combinatòria és una de les grans armes que ha permès doncs, que l'electrònica convencional hagi arribat tan lluny com sigui possible. Puntualització, per als que no, no tingueu al cap, hi ha algunes portes lògiques, vale? Uns petits sistemes electrònics, com aquesta porta, la NAND o la NOR, que elles soletes, si les combino, em poden permetre dissenyar qualsevol circuit. Vale? I per tant, qualsevol ordinador. Imatge que vull que us quedi al cap, perquè el que farem avui és trencar unes quantes regles. Vale? Un circuit que porta a terme alguna computació, vale? És un sistema on tinc un conjunt d'entrades que defineixen el possible univers de coses que jo tinc que captar. Vale? I en el cas més simple, per exemple, una sortida que està en algun lloc. Podem imaginar com una bombeta que s'encén, vale? o no s'encén, 1, 0. Vale? I això és l'electrònica convencional descrita de manera molt ràpida, que ha tingut un èxit enorme, vale? Perquè podem combinar i combinar i combinar, i a més hem anat reduint, val? I per tant, podríem en principi dir, bé, si jo tinc els elements adequats, els connecto entre si i tinc qualsevol cosa. Val? És així com funciona la biologia. Bueno, ja veurem què passarà ara. No? La gent ho ha intentat, com a mínim, mentre no hi havia experiments a l'abast, la gent ha fet molts models teòrics, i a molts llocs doncs, s'ha dit això de que si agafo portes NOR o portes NAND, val? I les combino, doncs en principi, construir qualsevol ordinador. ¿Vale? Com sabeu, quan un diu en principi, vol dir que darrere hi ha una cosa que no acaba de funcionar, no? I potser vol dir que mai es pot fer. I en biologia sintètica hi ha hagut un problema molt important, ¿vale? Del que jo us oferiré una solució que hem tret nosaltres, que és interessant perquè trenca amb regles de la computació estàndard, si voleu. En biologia sintètica la gent ha començat a fer circuits, ara us ensenyaré alguns, ¿vale? Circuits que fan coses. Per exemple, una cèl·lula que quan ve una senyal no fa res, vale? I quan aquesta senyal no ve, fa una cosa, vale? Una porta NOT, una negació. I com això es poden fer unes quantes. I la gent, doncs, extrapolació és, bueno, doncs, quan tinguem prou portes vives, no? Les connectarem entre si, com fan els enginyers, i tindrem qualsevol cosa, per exemple, un ordinador. I la gent va anar dient això, no? Sí, ho farem, tal, van passar els anys i això no va funcionar. I en aquest article de Nature es feia una crítica bastant, bastant bona de que esteu fallant amb aquesta idea, això s'ha dit molt i no funciona, i s'està fallant amb una altra cosa. Quan la gent creava cèl·lules capaces de fer una funció, aquestes cèl·lules no servien per res més, no es podien combinar com es fa en l'electrònica. Val? I la cosa ens porta, per tant, a una pregunta important, i va una mica en la direcció d'aquesta idea del John Wheeler. Què hem de fer? No? Ens trobem en una situació on sembla que tenim un problema. Val? Imitar l'electrònica, ja veurem per què, en biologia sintètica no funciona. Val? I hi ha una recomanació de John Wheeler, que jo sempre dic que és interessant per a un doctorant, no? A qualsevol camp, detecta la cosa més rara que trobis i explora-la. Val? També pot ser una recepta per al suïcidi intel·lectual. I quan diem això, què volem dir? Vale, tenim un problema que ara us definiré bé. Vale? Però el problema, en el fons, ja veureu que és molt simple, i és que quan ens apropem a la biologia, les metàfores estàndard sembla que fallen. ¿Vale? Els sistemes vius tenen molt de soroll, ¿vale? Els sistemes vius sembla que fan servir formes de computar que, malgrat que en últim terme es puguin traslladar al formalisme general, doncs de manera natural no aconseguim fer bones teories, i per tant, potser té que buscar inspiració en un altre cantó. Jo he tingut la sort durant anys d'estar formant part de l'Institut de Santa Fe i de conèixer gent que li ha donat moltes voltes a això. ¿Vale? El Christopher Langton, per exemple, el pare de la vida artificial, en la versió moderna, li va donar moltes voltes a aquest problema. No? Què vol dir que computa un sistema viu? Què fa falta per computar? ¿Vale? I ell va arribar a la conclusió de que un ha de ser inestable, adequadament inestable. Malauradament, el Christopher Langton va deixar la vida artificial i es dedica a construir vaixells i no se sap què més fa. Stephanie Forrest va ser la que va proposar aquesta idea de la computació emergent. Què passa quan juntes elements en un sistema i la interacció entre els elements dona lloc a fenòmens de gran escala que identifiquem amb una computació. ¿Vale? Què hi ha darrere d'això? Doncs coses molt interessants. I la Melanie Mitchell i el Jim Crutchfield li van donar moltes voltes a aquest tipus de problemes de què pot passar de manera abstracta quan un pensa en computació de manera no estàndard. I quan mirem la natura, quines coses interessants trobem sobre les que ens podem inspirar? Doncs molts sistemes computen de maneres que són
com a mínim peculiars. He posat les formigues, vale? Quan poso aquest vídeo sempre em preocupa si algú m'està escoltant ja, perquè ens donen un exemple per un cantó de fenomen emergent, vale? Aquests sistemes capaços de fer coses col·lectivament molt complexes, és a dir, hi ha una intel·ligència col·lectiva, malgrat que els individus, per molt que us hagin dit, essencialment són molt estúpids, vale? I es comuniquen de manera bastant simple amb els seus veïns. Vale? Ninguna formiga té un mapa d'on s'ha d'anar a buscar l'aliment, com s'ha de construir el niu, passa en el col·lectiu. Vale? I la computació passa en situacions de molt soroll, vale? I de forma extremadament paral·lela. Tornarem a això també al final, vale? Simplement puntualitzar aquesta idea de que la computació de la natura ens posa alguns problemes a l'hora d'extrapolar segons quines coses. I una cosa que també vull enfatitzar, perquè crec que en general, filosòficament, si voleu, és un problema molt important, que és la nostra intuïció sobre què podem realment arribar a conèixer, vale? I sobre què podem realment arribar a imaginar, vale? Ni més ni menys. A què em refereixo? Del que estem parlant aquí és de manipular sistemes vius per crear màquines, en el fons, vale? Màquines vives que facin coses que no es fan a la natura, vale? Quin és l'espai de possibilitats aquí? És a dir, l'electrònica, per exemple, és un espai, diguem, on els enginyers ens ofereixen una oportunitat de dissenyar, vale? Però aquest és l'únic espai, és a dir, pot haver-hi més coses. Les formigues podien ser, pensant com es pensa en biologia, no? Que jo tinc un espai de possibilitats, vale? De moltes dimensions, i que tinc aquest relleu, vale? On aquestes coses són òptims, vale? Que corresponen a solucions, bones solucions al meu problema. Vale? Algunes no són tan bones, algunes són molt bones. Les formigues, potser, resolen un problema de computació de manera molt diferent a l'enginyer electrònic. L'enginyer electrònic el té aquí. Poden haver-hi més coses. I us donaré un exemple de, no de computació, però sí de quelcom que hem de tenir molt en compte a l'hora de pensar fins on podem arribar a intuir el que pot decidir la natura. Imagineu que voleu dissenyar una antena, vale? I tots sabeu intuïtivament com és una antena, tenim una imatge mental. Vale? Imagineu que voleu fer una antena que té que estar en un satèl·lit, aquesta antena té que estudiar la magnetosfera de la Terra, té que rebre informació de direccions d'una gran complexitat i que decidiu que això no ho farà un enginyer, vale? Sinó que ho farà un ordinador, vale? Utilitzant evolució darwiniana. No és un invent, eh? Això la NASA es va trobar amb aquest problema i va decidir que es faria una simulació d'un procés d'evolució darwiniana, on la idea és la següent, és molt simple, és un algoritme d'evolució. Condició inicial, doncs, agafem, generem 100 antenes aleatòries. Com ho fas, això? Doncs, de manera molt cutre, no? Agafes com uns ferros retorçats, diferents condicions, vale? I el que fas és simular, la simulació és una simulació exacta, la física la sabem, simular amb l'ordinador allò que tindran que enfrontar quan estiguin a l'espai. Vale? I fiques això, i òbviament totes aquestes 100 antenes són dolentíssimes, totes són dolentíssimes, vale? Ninguna funcionaria correctament. Però totes tenen una puntuació. Vale? Agafem les, no sé, el 20% que són horribles, però no tant, vale? Les agafem, i aquelles que han anat una mica millor, vale? Per exemple aquesta, doncs la copiem amb mutacions. Vale? Per exemple, hem afegit una poteta aquí, vale? I allà, per exemple, la poteta aquesta d'aquí l'hem torçat una mica. I anem fent. Vale? Ja veieu que com a disseny és una cosa que té una mica que desitjar. A lo millor aquesta ha anat bastant bé. Vale? Òbviament no pinto les 100, eh? Pinto només algunes. I aquesta pues, omple uns quants llocs i anem fent. Vale? Tothom té la imatge mental d'una antena. No? Resultat final? Resultat final és una cosa que escapa totalment a la nostra capacitat d'inventar. Vale? No només d'inventar, sinó d'imaginar. I si un estudiant d'una facultat vingués amb aquest disseny, suposo que l'expulsarien, no? Però la lliçó important quina és? La lliçó important és, realment tenim un accés, la nostra intuïció té un accés a l'espai de possibles coses que podien funcionar? La resposta és que no, no és veritat. Molt bé, doncs, quan jo us parlava de dissenyar un circuit en biologia sintètica, a què em refereixo? Doncs mireu, per exemple, imagineu que teniu un gen, vale? És un tros, una cadena d'ADNA que és capaç de codificar per una proteïna. La proteïna és la màquina que fa la funció. Val? I aquesta màquina, vale, si està present, per exemple, estimula un altre gen que fa una proteïna fluorescent. És la nostra manera de saber si tinc un 0 o tinc un 1. Vale? Quan això ho apliqui a una cosa biomèdica, òbviament no posaré una cosa fluorescent,
sinó que tindria una cosa que deixarà anar una molècula o respondrà a un fàrmac o el que sigui. Bé, doncs imagineu que tinc una senyal externa, ¿vale?, que quan està present bloqueja aquest gen. ¿Vale? Què passarà? Si això està present, bloquejo aquest gen, per tant, això no es produeix, això no s'estimula, no tinc fluorescència, 0. ¿Vale? Si això no està present, ningú bloqueja aquest gen, ¿vale?, això és un 0, es produeix la proteïna estimula aquest gen i veig que la cèl·lula és fluorescent. He fet una porta NOT. Essencialment, això és el que fem, ¿vale?, això és el que es pot fer. I per tant, un pot fer experiments de diferents tipus, la gent, com us he dit abans, ho està fent durant anys, la filosofia és, jo puc fer una porta que respongui a dos inputs, i tenir un altre tipus de porta, es puc combinar, i per tant, en principi, jo podria agafar cada disseny que se m'ocorri, sobre paper, i convertir-lo en una cèl·lula que fa una cosa. ¿Vale? Com podeu imaginar, la gent està pensant en això de forma molt activa perquè el potencial és enorme. Jo puc dissenyar una cèl·lula que detecti una cèl·lula tumoral, per exemple, una cosa que mai faria una cèl·lula del nostre cos, en condicions que nosaltres dissenyem, ¿vale?, i per tant podem, realment, en teoria, ¿vale?, a la carta fer moltíssimes coses. Per què no podem seguir en aquesta línia? Seguir fent com un enginyer electrònic i fer una cosa tan complicada com vulguem. I aquí ve el problema. ¿Vale? El problema és que sobre el paper ho podem fer. ¿Vale? Imagineu que jo vull fer un multiplexor. Un multiplexor és un circuit molt utilitzat en electrònica que essencialment permet escollir un canal d'entrada, ¿vale?, entre molts canals. Jo puc agafar sobre el paper i dibuixar això. ¿Vale? I és un circuit, no? Pues, en el fons, que tinc, en lloc de cables, tinc aquestes coses, proteïnes, ¿vale?, que tenen que arribar a detectar el començament del gen i fer que les coses s'activin o s'inactivin. ¿Vale? Quin és el problema? El problema és molt greu, perquè en electrònica cada cable és igual. Tots els cables són iguals. És un coure, connecto i ja està. Aquí tenim una identitat. ¿Vale? Perquè aquesta proteïna identifiqui aquest gen, ¿vale?, la proteïna té que ser una proteïna concreta. No pot servir per una altra. ¿Vale? Cada cable té una identitat diferent. I això, sobretot els que esteu treballant al laboratori, en el meu equip i altres laboratoris, doncs porta moltes conseqüències. Perquè quan augmentes la diversitat de cables, també les possibilitats que acabis interferint en una altra cosa es van multiplicant. I què va passar? Doncs que ficar tots els cables a dintre d'una cèl·lula es va convertir en un problema. ¿Vale? Què vam fer nosaltres? Us ho explicaré breument, ¿vale?, però perquè veieu també que a vegades és bo trencar regles. ¿Vale? Què vam fer nosaltres? Doncs l'atzar va fer que nosaltres, que sempre hi hem estat teòrics fent teoria, i de tant en tant col·laborant amb algun experimental que tenia contacte amb el món real, doncs van tenir l'oportunitat de col·laborar amb un laboratori de recerca experimental, el PRBB, l'edifici on estem ara. I ens vam ajuntar un grup de teòrics i un grup d'experimentals. ¿Vale? La interacció ha estat força divertida durant aquests anys, perquè quan vam començar, doncs, quan nosaltres veníem amb el nostre paper dibuixat, el Francesc, que és aquest bon home d'aquí, el Francesc Poses, doncs sempre ens deia, però tu creus que això funcionarà? I nosaltres sempre estàvem empipant la gent del laboratori dient, però encara no ha acabat de fer això, no? I ells ens diuen, ui, això un any, dos anys. Al cap de 5 anys, clar, el discurs s'ha invertit, no? Quan algú ens pregunta, a nosaltres, els teòrics, dient, bueno, això clar, això és un any o dos anys, és el laboratori va així. I quan veníem a Francesc amb qualsevol cosa escrita en un paper, diu, bueno, això segur que funciona. No? Bé, el que nosaltres vam fer és el següent, ho explico molt breument. Amb un disseny electrònic que faríem és decidir les entrades, ¿vale?, i com ha de ser la sortida en funció de les entrades. ¿Vale? Fer com una taula. ¿Vale? Dintre de la cèl·lula això és un problema. ¿Vale? Imaginem que trenquem dues regles. ¿Vale? El primer, que farem és distribuir això. En lloc de fer tot dins d'una cèl·lula, el que farem és fer enginyeria amb una cèl·lula, en aquest cas en cèl·lules de llevat. El llevat sembla una cosa no gaire divertida, no? Però el llevat és una cosa molt interessant perquè és el més primitiu que jo puc fer servir, que conserva moltíssima de la maquinària que compartim nosaltres. De fet, hi ha part de la maquinària del llevat que el trasllades a una cèl·lula humana i funciona perfectament. Bé, doncs, primer, distribuïm la computació en diverses cèl·lules. Això no és nou, això ja s'havia fet. Una cèl·lula serà una porta AND, una altra serà una porta OR, una altra serà una porta el que sigui. I les haurem de comunicar entre si, en principi, no? Doncs no. Trenquem dues regles de la següent manera. Primera hipòtesi, en principi hauria d'haver-hi una cèl·lula que fos la cèl·lula de sortida, no?, a l'output, que s'il·lumina o no en funció de què li diuen les altres. Suposem que això no és veritat. Suposem que aquesta senyal, a l'output,
pot estar qualsevol cèl·lula. En un circuit electrònic és una mica estrany, perquè en lloc d'haver-hi un lloc que identifica quin és el resultat, està a uns quants llocs diferents. ¿Vale? N'hi ha prou en què un s'il·lumini, perquè jo digui que és un 1, si tots estan apagats és un 0. I després, aquestes cèl·lules haurien d'estar comunicades amb una xarxa. No? No té per què. En quan fas la primera hipòtesi, la segona ja no cal. ¿Vale? I això, que pot semblar xocant, ho podem demostrar, no ho fem en detall ara, no? Aquest seria el cas d'un multiplexor. Un multiplexor és molt difícil de construir dins d'una cèl·lula. Però si un fa una miqueta d'enginyeria amb una, fa una porta AND. Fa una miqueta d'enginyeria a l'altra porta, una N implies, ¿vale? Que és una altra porta. No estan connectades aquestes cèl·lules. Aquestes cèl·lules no formen un circuit. ¿Vale? Seria com si un enginyer agafés un circuit i crac, el trenqués per la meitat. ¿Vale? I permetés que cada part del circuit donés la resposta. ¿Vale? Com veieu, això des del punt de vista de l'electrònica convencional, no té ni cap ni peus. ¿Vale? Però va resoldre automàticament dos problemes. El cablejat, que és el problema aquest de la identitat, els cables eren un problema, redueix el cablejat de manera brutal, i després que permetia combinar coses. ¿Vale? I al cap en quan van aconseguir fer les primeres portes, les primeres cèl·lules dissenyades, van poder veure que combinàvem dos i teníem un NOR. Bé, això està bé. Combinàvem tres, està per sobre del límit teòric, però en aquest cas ja podíem fer-ho, amb tres teníem un multiplexor, un comparador i així successivament. En quan tenim una llibreria prou gran, com podeu imaginar, la combinatòria juga a favor nostre. ¿Vale? Això sí, amb un disseny que no s'assembla gaire massa res a l'electrònica convencional. ¿Vale? Això va ser el que vam publicar en el primer treball i ara doncs, estem abordant altres problemes. ¿Vale? Extensions i implicacions. ¿Vale? Bé, això es pot traslladar de moltes maneres. El que estem treballant ara mateix és traslladar això en un entorn espaial, fer una mena de xips on pots posar cèl·lules a diferents llocs. Això fa encara més potent la computació i més fàcil el problema de cablejar. Però també hem de trencar, no us puc explicar el què, perquè és una cosa que no està publicada, però es trenca també una altra norma del disseny electrònic convencional. Està la reprogramació. ¿Vale? Una cosa que hem descobert sobre el paper, ¿vale? Però també explorarem, és que el nostre mètode permet reprogramar. ¿Vale? Permet agafar els nostres sistemes multicel·lulars i reprogramar-los. Però vull mencionar-vos que la reprogramació ja té el seu nom dins de la biologia sintètica, perquè un dels grans descobriments que s'han fet els darrers anys és, de fet, dues sorpreses importants. La primera és que, en contra de la nostra intuïció, una altra vegada, ¿vale? Sempre pensàvem que les cèl·lules del nostre cos, les cèl·lules diferenciades, neurones, hepàtiques, tal, ho són perquè hi ha hagut una cascada, i és veritat, una cadena de canvis, des que van començar a fer-se a partir de cèl·lules mare, fins que es diferencien totalment en estructures estables. ¿Vale? Tothom pensava que tornar això cap enrere devia ser impossible. ¿Vale? La realitat quina és? Doncs que s'ha descobert que un pot agafar una cèl·lula del cabell, per exemple, ¿vale? Reactivar tres gens implicats en l'activitat de cèl·lules mare, convertir aquesta cèl·lula en una cèl·lula mare, ¿vale? I a partir d'una cèl·lula mare un pot fer de tot. ¿Vale? En contra de lo que esperàvem. ¿Eh? Això va trencar totalment les nostres regles. I el potencial és enorme. ¿Vale? Per exemple, l'any passat es va publicar un treball on el que feien era agafar cèl·lules de persones, convertir-les en cèl·lules mare, diferenciar-les en cèl·lules neuronals, ¿vale? Cultivar-les en una placa, ¿vale? I el que passava que era que aquestes cèl·lules formaven teixits, es connectaven, ¿vale? Però persones que eren esquizofrèniques o no mostraven unes diferències molt substancials, ¿vale? Diferències que no podem observar en el cervell viu, no tenim accés a això. ¿Vale? Però tant l'estructura de les connexions, l'activitat bioquímica com la resposta a fàrmacs han donat claus immediates per entendre algunes coses que si no, no podíem arribar a entendre. Tornem a la morfogènesi. Això que us estic explicant és part d'un esforç molt gran en entendre un problema que el nostre laboratori l'hem adreçat explícitament, que és el problema de com crear estructures multicel·lulars. No? A l'evolució biològica, una de les grans transicions va ser el salt dels sistemes d'una cèl·lula a sistemes que formen cooperació, no? Entitats que formen sistemes d'interdependències. Per què Turing té a veure amb això? Doncs perquè Turing va plantejar-se, de fet, el problema més bàsic en aquest sentit. Ell es plantejava la idea de, si jo tinc un teixit totalment uniforme, ¿vale? De quina manera, suposant que tinc dos gens
que donen lloc a dos molècules que interaccionen entre si, puc acabar observant que aquest teixit forma estructures, estructures ordenades, ¿vale? Per el que nosaltres diem normalment autoorganització. ¿Vale? La interacció d'aquestes molècules, ¿vale? Crea estructures que fan que unes cèl·lules expressin un gen, però no l'altre, per exemple, i altres facin a l'inrevés. ¿Vale? És una forma molt simple de fer un sistema multicel·lular. Aquestes són les coses que estem intentant abordar nosaltres al laboratori. Fer-ho sintèticament. És a dir, malgrat que la idea de Turing doncs, es va plantejar de manera teòrica en el seu moment, en física s'ha pogut veure que la idea de Turing va funcionar. ¿Vale? De fet, puntualitzar que Turing va tenir una visió increïble, perquè ell va pensar en dues coses, essencialment. Per un cantó, aquestes molècules han d'interaccionar entre si, de forma que puguem amplificar coses. ¿Vale? I va introduir una cosa que és tan simple, però tan contraintuïtiva, que a ningú més se li va ocórrer, la difusió. La difusió és un procés que per ell mateix és destructiu. Si vosaltres agafeu amb una placa amb aigua, poseu una gota amb tinta, què és el que passa? Doncs aquell ordre inicial desapareix, es fa tot homogeni. Un pensaria que no és un bon component per crear ordre. Però Turing va tenir una intuïció molt bona, clar. La difusió fa falta per comunicar. ¿Vale? Per parlar amb qui està més lluny necessito una forma de transportar el senyal. I aquesta aparent destrucció d'ordre era una part del que ens necessitava. En física, en química, els patrons de Turing s'han observat. ¿Vale? Aquestes estructures que surten del no-res. Comencem per una cosa totalment homogènia i comencen a sortir estructures que s'estabilitzen. ¿Vale? Bé, doncs, la idea és per què en biologia no podem afirmar que hem vist un patró de Turing, ¿vale? Una estructura d'aquest estil. Doncs hi ha evidència indirecta. Molts organismes, si mirem la pell com creen estructures, sembla inequívoc que són patrons de Turing. ¿Vale? Però sabem qui hi està allà, qui són els morfògens que hi participen? La veritat és que no. ¿Vale? De forma que ha aparegut una oportunitat en paral·lel, que és la de fer-ho nosaltres. ¿No? Sintèticament, agafem cèl·lules, les manipulem, ¿vale? I construïm el circuit que controlem perfectament, ¿vale? I que defineix la capacitat d'interaccionar entre molècules que pot donar lloc a estructures de Turing. ¿Vale? I si tot va bé al nostre laboratori, esperem que això passi en un futur molt proper. I això ens connecta amb una altra cosa, que és una de les altres grans transicions en biologia, que és l'aparició de la intel·ligència col·lectiva. ¿Vale? Com veureu, ja acabaré de connectar amb el començament. Tornem a estar en el mateix. Aquí vam saltar d'individus que vivien de manera solitària. ¿No? Els insectes solitaris són moltíssims, però els grans triomfadors en l'ecologia són els insectes socials. ¿Vale? Una de les grans invencions va ser cooperar i sacrificar-se pels altres. ¿Vale? Com pots generar això? ¿Vale? D'on ve la intel·ligència col·lectiva i què podem fer nosaltres sobre això? Aquí tornem a estar una altra vegada amb aquestes àrees de transició en les que en els darrers anys han passat moltes coses. I una cosa que vam descobrir, treballant així en els sistemes de laboratori per fer els patrons de Turing i pensar en la multicel·lularitat, és que una bona part de la matemàtica que fèiem servir per fer algunes coses era molt semblant al que molta gent està fent servir durant anys per simular i explicar coses que fan les formigues, ¿vale? Des del punt de vista de la computació. Per exemple, les formigues resolen un problema que és el camí més curt. ¿Vale? Imagineu que teniu una colònia de formigues, aquí teniu aliment, i li poseu un sistema amb dues branques, ¿vale? Una més llarga que l'altra. ¿Vale? Aquesta està en perspectiva, aquesta, m'heu de creure a mi, és més llarga, aquesta és més curta. ¿Vale? Bueno, les formigues, òbviament, les formigues individuals no poden prendre aquesta decisió, ¿vale? Però una formiga, al principi, va caminant per les dues branques, ¿vale? La formiga que troba l'aliment, quan torna, deixa una marca, ¿vale? Una marca química, una feromona, ¿vale? La part darrere del cos va marcant. Les que troben la feromona, ¿vale? Tindran tendència a seguir aquesta senyal. ¿Vale? És tan simple com això. Camí més llarg, la feromona es dissipa més ràpidament. ¿Vale? Camí més curt, doncs el reforç que es fa quan en trobo és molt més eficient que l'altre. I el que passa és que aquesta senyal, que és una senyal així no connectada amb els individus, però que actua sobre ells i que els individus reforcen, ¿vale? Ja veieu que hi ha una causalitat tancada aquí interessant, acaba fent que les formigues resolguin el problema. I això és el que estem fent ara nosaltres amb bacteris. ¿Vale? Transformar bacteris amb enginyeria genètica en formigues. ¿Vale? I també, si tot va bé, doncs sembla que anem pel bon camí, aconseguirem que els nostres mini-robots formiga resolguin els problemes. Darrere de tot això, tenim una gran quantitat d'experiments del que s'anomena la robòtica evolutiva. ¿Vale?
relacionats amb agafant no robots individuals, sinó col·lectius de robots, vale? Que d'alguna forma imiten les formigues i que poden fer col·lectivament coses molt interessants. Alguns d'aquests robots són molt petits, vale? Aquest, per exemple, és un robot que es pot programar, que té sensors per situar-se a l'espai i que té un rellotge intern que es va fer a Suïssa, òbviament. I amb robots d'aquest estil, molt petits, s'han fet coses molt interessants. Per exemple, hi ha un experiment que us dona una idea de l'interès que té interferir amb la biologia, vale? Del punt de vista de dissenyar coses artificials, per fer salts interessants. Les cucaratxes, les paneroles, no? Insectes repugnants, no són socials. Vale? Són semigregaris, però no són socials. Però amb un experiment molt interessant que va fer el Jean-Louis de Nouveau i els col·legues a Brussel·les, van dissenyar uns robots que portaven una marca química, vale? Que interaccionaven amb les paneroles i les forçaven a comportar-se com formigues, de forma que els plantejaven un problema de resolució, vale? Semblant a aquest, aquestes eren dos fonts diferents, i col·lectivament, forçades pels robots, resolien el problema. Vale? Això entra en la línia d'una idea que hi ha darrere de que moltes coses que hi ha a la natura probablement estan a la frontera del canvi. Vale? I que nosaltres potser, si podem identificar què hem de canviar, podem aconseguir que aquest canvi tingui lloc. I acabem, per tornar als començaments i connectar amb aquest problema de l'evolució i del món sintètic, jo parlo del món sintètic en un sentit més general. En el sentit que avui en dia estem en un moment on podem no només fer vida artificial en laboratori, vale? Interferint amb la biologia, sinó que podem simular mons artificials, cosa que està plantejant moltes coses interessants que fins ara no es podien plantejar. Vale? I en particular està un problema que, com sabeu, també plantejava Turing. Aquest problema que de fons és doncs, la possibilitat de fer una màquina intel·ligent o de reconèixer la intel·ligència, vale? D'alguna manera. Bé, molta gent està concentrada amb aquest problema. Moltes vegades, quan participes en debats, surt la idea aquesta de es podrà fer una màquina intel·ligent, com si aquest també sigui un objectiu per ser únicament interessant. No? Quan en realitat hi ha més coses interessants. Val? No cal dir doncs, que hi ha molta especulació i molta literatura que aborda aquest problema. I Yo Robot, per exemple, això és de la pel·lícula, Yo Robot doncs, planteja precisament una mica aquesta possibilitat, vale? I a què ens portaria aquesta possibilitat, vale? Què hauríem d'enfrontar en quant a les regles. No? Però han passat coses els darrers anys que no tenen a veure directament amb la intel·ligència artificial, però que ens plantegen preguntes noves i ens plantegen, de fet, si no ens hauríem de començar a preocupar per altre tipus de preguntes. No? Un d'ells, quin és? Doncs que, per exemple, si ho poso en un entorn adequat a robots que interaccionen entre si amb aquest entorn i tenen el potencial de generar un vocabulari, en quin sentit? Doncs inventar paraules per referir-se a objectes del món extern i compartir aquesta experiència amb altres robots, val? Què pot passar? Doncs que si els dotem de la capacitat cognitiva adequada, poden acabar creant un llenguatge, una protogramàtica simple, vale? Per referir-se al món extern. Aquí és tota una història interessant. El Luke Stills, que es va unir a ICREA fa un parell d'anys i que està al nostre institut, és un dels pioners en aquest camp i això obre moltes preguntes. I un dels resultats, de fet, interessants d'aquesta recerca és la importància del que es diu l'embodiment, de l'existència d'un cos material dins d'un ambient. Vale? Sembla que no és una cosa tan important i és una cosa fonamental. També hi ha aquest robot que reconeix a si mateix amb un mirall. I un resultat que a mi em sembla molt interessant, per xocant, per inesperat per la gent que va fer l'experiment, vale? Que és aquest experiment que també es va fer amb robòtica evolutiva, on es planteja el següent problema. Tenia una població de robots que tenen una xarxa neural. Vale? Aquests robots també tenen uns sistemes amb llums, que al principi doncs, o no s'encenen o s'encenen aleatòriament. I li plantegem a aquest col·lectiu el següent problema. En un espai, vale? Tinc una font de càrrega, vale? Podem imaginar com l'aliment, i també una font de descàrrega. Vale? No recomanable. Vale? Una descàrrega no és mai recomanable, especialment per un robot. Molt bé, doncs aquests robots es posen en aquest ambient i han d'aprendre, vale? Han d'aprendre doncs, que hi ha una font de càrrega, una font de descàrrega, evitar la descàrrega, vale? Identificar la càrrega, i aquestes xarxes neurals canvien amb el temps. I es van fent poblacions, vale? Que es van reemplaçant com per imitar l'evolució. Què passa en aquest sistema? Passen dues coses molt interessants. Primera, els robots descobreixen la cooperació.
una cosa que la natura passa constantment. Com la descobreixen? Doncs, home, trobar la font de càrrega el més aviat possible és millor, no? I no anar donant voltes allí com un random walker. I què fan? Doncs aquesta xarxa neural acopla el moviment i la detecció amb la llum, vale? Si s'encén la llum blava, ei, allí està la font d'aliment, vale? I els altres poden anar a buscar-la. Si s'encén la llum vermella, aquí està la descàrrega, no vingueu aquí, vale? No està malament. Problema. Quan els robots van tots cap a la font de càrrega, què pot passar? Si hi ha massa robots, ho bloquegen tot, vale? Tu arribes allà, la teva millor voluntat, jo coopero, no? I no puc carregar-me, vale? Què es pot evolucionar per canviar això? Pot evolucionar la mentida, vale? Els robots evolucionen mentint. Hi ha robots que diuen, veniu aquí, que aquí està la font de càrrega, no? Els que venen descobreixen que han estat enganyats, o quan estan a la font de càrrega donen la senyal vermella perquè dir, advertència, no vingueu aquí. Vale? No està malament, no és humà, però és molt humà, val? No és intel·ligència, però és un salt que jo crec que és interessant tenir present. Per a aquells que us hagi semblat interessant el que us he estat comentant, en el llibre Vides Sintètiques, que es mencionava al principi, he intentat ficar un paraigües moltes d'aquestes coses i des que va sortir, que no fa uns quants mesos, però han passat altres coses molt interessants. Vull dir que és un camp al que no ens parem mai. Tinc la sort d'actualment tenir un laboratori amb gent molt interessant, com sempre, teòrics, experimentals, alguns d'ells estan aquí avui, i també esperem que aquest any, l'any que ve, per nosaltres serà un dels anys d'explosió de resultats, perquè tot està, també sembla que està a punt de passar, i esperem que una d'elles sigui les estructures de Turing. I només mencionar que Turing va tenir una vida molt curta, va fer unes contribucions enormes, el seu llegat continua i estic convençut que si ell hagués arribat a viure en aquesta època, la trobaria una època absolutament fascinant. I res més, moltes gràcies. Moltes gràcies, Ricard. Segur que algú vol fer algun comentari, pregunta? No? Ningú té cap pregunta pel Ricard? Home, jo crec que ha estat polèmic suficientment, no? Espero que sí. No, una cosa, m'ha agradat molt el que has dit i l'he trobat molt interessant i m'ha quedat amb ganes de continuar i que vinguis un altre dia i que ens expliquis tot el que heu fet en aquest període. No, però hi ha hagut una cosa que m'ha picat molt l'atenció. Que el Babbage, jo no sabia això, que el Babbage es va quedar parat davant del turc. No en tenia ni idea. Però és que he pensat, si hagués hagut un Turing que hagués explicat el que era un test de Turing, segurament el turc l'hauria passat, perquè trobes un espectador, que en aquest cas és el Babbage, una cortina o una decoració o el que sigui, i l'interessat ha de saber si allò és una màquina o no, i dubta. Qual cosa vol dir que el turc hauria passat el test de Turing? Home, realment va haver-hi, ja dic, el llibre, si el podeu llegir, el llibre és fascinant, fascinant realment, perquè des del punt de vista de la història del turc, penseu que el seu creador, en Maelzel, va voler impressionar l'emperador que el tenia sobre el seu cuidat. Ell era un enginyer que volia fer moltes coses i al final tota la seva vida va anar girant al voltant del turc, no? I en algun moment doncs, ell volia eliminar el turc com fos i no podia, era impossible. Com pots eliminar el turc sense quedar en evidència? I de fet, va haver-hi bastantes persones que van passar pel turc, gent molt intel·ligent, molts dels quals estaven bastant convençuts, des del punt de vista que tu ho dius, jo que ja estaven bastant convençuts de que allò era real. Els hi sorprenia molt que es pogués, però efectivament. I Babbage i altres estaven en aquell límit de dir, carai, és un comportament quasi humà, però ells assumien que allò que havien vist, no? Sobretot perquè la presentació del turc es feia, era molt, molt teatral, i obrien una porta, havien uns engranatges, obrien una altra porta, l'amo del turc de tant en tant venia i donava corda, se sentien uns engranatges i tal, tot estava molt fet perquè un s'ho cregués, no? I va tenir bastant èxit, la veritat. A dins, com podeu imaginar, s'amagaven jugadors d'escacs molt bons. Ja, ja. No un, uns quants. Sí, i nans. No, no la vegada, Nans. Hi havien de cabra dintre.
Es veu que... No, es veu que podia caure una persona de tamany raonable. Sí, però molt estret, s'havia de passar hores allà. Sí, sí, es tenia que... I havia de saber escacs. I havia de saber bastant, sí. Sí, sí, no, és difícil. I al final va acabar passant d'un propietari a l'altre, o sigui que el metzel aquest al final se'l va... No, que a part de coses històriques que són interessants i que has dit tu i pensat, la colla aquella dels Frankenstein, la Mary Shelley i el que després va escriure el predecessor del vampir, el Polidori, que va escriure una cosa sobre vampirs, exacte, i que al final Bram Stoker va fer en teatre. Doncs aquells eren una colla d'anglesos que feien el tour, el famós tour per Europa, van arribar a Suïssa, i abans de tancar-se un dia de pluja allà i fer una aposta, a veure qui escrivia, cada un havia d'escriure una obra diferent, havien estat visitant un museu d'autòmats del Vaucanson a prop de Ginebra, i van quedar molt impressionats amb l'ànec i totes aquelles coses, els hi va semblar fantàstic. I la descripció, i això és una cosa, i quan la Mary Shelley es va posar a escriure el seu llibre, que en realitat és un llibre molt personal i cas introspectiu, però que ho va aconseguir posar-hi una cosa que va... És a dir, la gent llegia més el monstre que no pas els problemes que tenia la Mary Shelley com a persona. Però la descripció que fa del laboratori, és el mateix laboratori que tenia Humphrey Davy al pis de sota, al soterrani de la Royal Institution a Londres. Exactament igual, amb un generador de Von Graaff, amb unes cuspires i tal i qual. I un assortiment de cadàvers, perquè això era... Al segle XVIII es robaven molts cadàvers a Anglaterra i a Escòcia per treure'ls els anells i tot el que fos, tot el que tinguessin a sobre. Però llavors els estudiants de medicina els compraven, els lladres, i quan ja has acabat amb la feina i el tens despullat, porta-me'l a mi, i llavors feien experiments amb els d'això, però estava prohibida la vivisecció, feia poc, i d'això. O sigui que hi havia un autèntic comerç de cadàvers. No, són coses d'aquestes que avui dia no entendríem, però s'ha de saber, perquè és que si no, dius, com el gorro amb aquella, a la Mary Shelley, doncs el doctor Frankenstein o el Humphrey Davy, la idea que ella tenia. De fet, també hi ha un personatge, ara no recordo el nom que tenia, que era d'aquella època, que era, sembla que era algú de la Royal Society també, que era un metge molt afamat, que va començar a apropar-se a aquests experiments de l'Aldini i companyia, i és bastant interessant perquè ha quedat una bona quantitat de correu escrit de l'època d'un seguidor que tenia ell, que deia que aquest tio és innovador, està intentant fer coses, i és bastant curiós perquè es veu que en algun moment segurament es va tornar boig, va arribar a la idea que podia retornar la vida als morts. I les últimes cartes que hi ha del seu seguidor és d'una persona que estava aterroritzada, dient que aquest pensa que pot aconseguir-ho. Va acabar aïllat, com a les pel·lícules, el científic loco i tal, però vull dir que hi havia bastanta tela a l'ambient per... I encara una altra cosa, és que feia poc que s'havia descobert els efectes de l'electricitat i s'havia convertit en una cosa de moda. Als salons francesos es posaven totes les cortesanes, s'enganxaven, els hi fotien una descarga i totes es ballaven per allà, i era una cosa fantàstica, i el Voltaire i el Rousseau, tots hi participaven. I llavors no és estrany que aleshores el Galvani i el seguidor del Galvani que va intentar aixecar el braç d'un... Perquè era una cosa, no se sabia de què era. No, clar. No se'n tenia ni idea. I llavors, com que també hi havia el magnetisme, i ja abans de l'Oersted ja van començar a fer una mena de paral·lelisme, en aquesta mateixa època del Frankenstein i del Mary Shelley va sortir un metge austríac que ara, sembla mentida, però va tenir un gran èxit social, que era el Mesmer, que era un senyor que practicava el magnetisme. Llavors, era un tinglado que sabia, però tenia una fama enorme, tothom el contractava, i els reis, els no sé què, i fins i tot després va desaparèixer i va ser substituït pels hipnotitzadors. Però en anglès encara hi ha una paraula que és mesmerize, quedar mesmeritzat, vol dir quedar flipat, vaja. Sí, sí. Hi ha alguna connexió... Potser perquè es gravi bé. Hi ha alguna connexió amb estudis d'origen de la vida, o, anant més endarrere, podria parlar de generació espontània, i ara que parlàvem de polèmiques històriques, algunes enormement interessants i molt centrades en els mateixos anys.
però en concret amb les investigacions que s'estan fent sobre l'origen de la vida, d'alguna manera esteu en contacte o perquè esteu en camps, diguem, almenys paral·lels, no? Amb punts de connexió. Sí, sí, tant i tant. De fet, nosaltres no hem deixat el camp. Durant uns quants anys vam participar en un projecte europeu, durant ben bé 5 anys, que es acabava fa 3 anys, que he de dir que ha estat una de les experiències intel·lectuals més interessants que hem tingut mai, perquè va reunir investigadors de 12 països, entre ells d'un dels millors en el camp aquest d'origen de la vida. Ens reuníem a Venècia, que més es pot demanar, no? I la idea del projecte europeu era... Bueno, la idea oficial era es vestia d'una altra cosa, però era fer una cèl·lula artificial. I va ser molt interessant perquè en aquells 5 anys crec que li van donar una empenta molt gran a la teoria, o sigui, realment entendre què fa falta, arribar a la conclusió que el dia que algú ajunti els components adequats, la lògica és l'important, la química no ho és tant, o sigui que algú té que aconseguir-ho els propers anys. No vam aconseguir fer la cèl·lula artificial perquè si no hagués sortit als diaris i algú tindria el Premi Nobel. Però sí, de fet, una cosa bastant bonica que vam fer és recuperar una de les idees de Turing per veure que entre les possibilitats que un tindria per construir una cèl·lula amb capacitat de créixer, desestabilitar-se i dividir-se, Turing és una de les opcions. No vam poder continuar treballant amb això perquè va arribar el moment, quan es va acabar el projecte, doncs que jo crec que molts dels que participaven en el projecte, som humans, uns quants van pensar, jo puc aconseguir-ho pel meu compte. I llavors, doncs, al final hi ha hagut un parell de grups que han seguit tirant i si hi ha sort, potser ho aconsegueix. I nosaltres teníem la possibilitat de intentar fer un laboratori de biologia, de química, diguem-ne, supramolecular, o tirar, probablement tirar, que és biologia sintètica. I el lloc, a l'entorn on estàvem i els recursos ens impedien intentar una cosa que ens agrada molt, que és continuar intentant en aquesta direcció. Però com us deia abans, jo crec que en l'ambient està la idea de que el salt a aconseguir la vida artificial des del punt de vista de la química inert, allò que sigui que fa que les coses estiguin vives, no té que estar gaire lluny. Serà interessantíssim veure com, però bueno, probablement passa de... I connexions n'hi ha moltes amb el que he explicat. Bueno, jo potser no he acabat d'entendre del tot, però veig com que es vol arribar a un mateix punt i hi ha com dos vies d'anar. És a dir, si tu voles arribar a la intel·ligència artificial, és com que primer comences des... O sigui, és com si fiqui... A veure, com ho explico? És a dir, bueno, hi ha com l'idea d'agafar la cèl·lula i dir, vale, nosaltres volem que es comporti o entenem com funciona un ordinador perquè ho hem creat i diem, volem ficar-li uns inputs i una cosa i volem tenir un resultat. O l'altra cosa, per exemple, seria agafar i... és a dir, per maquinària de programació o el que sigui, per exemple, si tu saps com funciona una xarxa neuronal, dir, vale, doncs vaig a crear-me jo un circuit i vull que tingui, o sigui, vull tenir un mateix resultat que si fos viu. No sé si s'acaba d'entendre una mica, aviam, però... No són coses excloents, depèn quina és la pregunta que tu tens, no? Penso que del que he parlat i d'una forma, li he dit amb aquest paraigües de vides sintètiques, no? està en la nostra capacitat de fer versions artificials a la realitat. Fer una versió artificial pot ser, en realitat virtual, crear un món artificial, ¿vale? De forma que el teu cervell està sotmès a aquell món i de fet és molt interessant veure què ha passat en aquest camp quan has enfrontat el cervell amb paradoxes, ¿vale? La resolució dels paradoxes porta a coses totalment inesperades, a fer mons artificials a l'ordinador, i en aquest camp hi ha des de simular des del cervell o circuits cel·lulars fins a que la gent està plantejant ara com el que anomenen la història artificial, és a dir, podríem simular societats, i això va en la línia d'intentar respondre la pregunta ja històricament formulada milers de vegades de... És la història predictible, perquè és l'economia i les masses socials les que porten a punts crítics, o els herois juguen un paper. No? I ara estem en una oportunitat nova, que és no faig teoria, no faig simulació, sinó que construeixo sistemes artificials, sistemes sintètics, però fets en matèria real, ¿vale? Amb els que puc interferir amb la vida real o puc interrogar a la vida real. No? I per això em referia a això a vides sintètiques. Hi ha gent que, de fet, diu, si jo simulo l'ordinador, això que passa a l'ordinador ja és una forma de vida.
Bueno, rebatre això no és trivial, no? I el que jo deia sobre el tema d'aquest de la intel·ligència artificial és que estem potser massa pensant tot el temps en aquesta mena d'objectiu final de la màquina que passarà el test de Turing i serà intel·ligent. Però hi ha moltes coses intermitges interessants, algunes de les quals han passat de manera sobtada. No s'esperava que passés perquè no s'estava dissenyant allò. I haurem de veure doncs, aquesta frontera que és molt rugosa, veiem què ens porta. I aquesta idea de... És a dir, que la vida de la propietat que té és que es pot replicar i el que has dit tu, no? De que si tens la informació de... Bueno, el DNA passa a RNA i... Com et diria, aquesta idea s'ha intentat pensar de traspassar en màquina, és a dir, que una màquina es coneixi com a pròpia i dir, doncs, vaig a construir una mateixa màquina com jo i ella mateixa serà... No sé com dir-ho. Bueno, el que plantejava von Neumann era anar en aquesta direcció, no? Si una màquina té aquest potencial de tenir la descripció interna i que es pugui autorreplicar, tenint un entorn adequat, no? No sé si això és un objectiu realment que ens hem de plantejar com a important. Hi ha gent que diu que sí, que per què no? Que aquesta màquina de von Neumann com a màquina capaç d'autorreplicar-se pot ser un objectiu interessant en si mateix. Però com que això ja ho fan els temes vius, sembla més divertit intentar veure fins on puc canviar-los, no? No puc arribar amb això. Jo et volia fer una pregunta. Crec que ja l'has respost, però... tu creus que les màquines de Turing, els ordinadors, han produït ciència o simplement hem fet el mateix d'una manera més fàcil, més ràpida, més... haguéssim arribat a les mateixes conclusions? Produït ciència, et refereixes? Coses que no s'haguessin pogut deduir, arribar a comprendre o entendre o a saber sense un ordinador. Home, jo crec que la teva pregunta té dos vessants. Per un cantó, està clar que ha estat el que permet accelerar el coneixement de manera brutal. L'ordinador et planteja com a mínim un escenari d'experimentació, val? Que a vegades no tens a la realitat. Jo no puc experimentar amb una supernova, però la puc simular a l'ordinador. I la puc simular amb tanta precisió com per veure que tinc una teoria que consistent en la realitat. Vull dir que sense això no podríem fer aquesta ciència. Val? Perquè moltes coses, encara que tinguis les equacions que descriuen... Poso la supernova com un exemple més, perquè és un objecte enormement gran, tu de més lluny inaccessible. Però malgrat que tenim la matemàtica i la física, és una cosa que s'ha de simular. No tenim, i segurament no tindrem mai eines per resoldre això amb una pissarra. En aquest sentit, sense els ordinadors no estaríem enlloc en moltes coses. I d'altra banda, si penses més en l'exemple aquest de l'evolució darwiniana com un exemple extrem, doncs home, fixa't que has pogut assolir una part d'aquest paisatge de creació utilitzant l'ordinador com una eina que hem construït nosaltres, però que ens porta en aquella solució, que és com diuen al llibre, no? Que és com, bueno, em sento al vaixell, el capità em porta on ell vol i no puc controlar res, no? Però ens porta a un lloc i arribem a un coneixement que ens replanteja moltes coses. En aquest sentit crec que és, bueno, és fabulós que tinguem això per explorar el món. I que sí que crea coneixement. A vosaltres.